Aquesta visita del Papa té una dimensió fonamentalment pastoral, eclesial. És una visita apostòlica. Abans els apòstols visitaven les esglésies que havien fundat. Recordem, doncs, els fets dels apòstols i trobem aquells viatges, sobretot de Sant Pau. Posteriorment, i encara avui, i és molt bo, hi ha els pelegrinatges a Roma. Però a partir de Pau VI, en aquesta època moderna, a partir de Pau VI, el Pau Joan Pau II i també el nostre Papa Benet XVI, és ell, Pere, qui visita les esglésies diocesanes. El primer fruit que podem esperar i estem és que el bisbe de Roma té el ministeri de vetllar per la comunió i la unitat de totes les esglésies, un ministeri que tradueix directament la voluntat de Jesucrist amb aquelles paraules que ens va dir, que tots siguin un. El Papa és la imatge de la unitat. Darrerament ha anat prenent molt relleu un aspecte del ministeri del Papa, com he dit abans, de ser el defensor de l'home i també el defensor de la pau en el món. Un altre fruit de les visites apostòliques, i concretament aquesta del Papa Benet XVI a Barcelona, consisteix a donar-nos que cada església diocesana és prou interessant com per suscitar l'interès del Papa. La nostra església de Barcelona és església que està en comunió amb l'església de Roma, en tota la seva vida, en tota la seva riquesa. El Senyor estima aquesta església, el Papa estima aquesta església, nosaltres hem d'estimar l'església diocesana, és la nostra, en la qual hi trobem l'església de Jesucrist, en la qual molts de nosaltres hem estat batejats, i celebrem l'Eucaristia, rebem els dons de la gràcia i de la salvació, la paraula de Déu, vivim la nostra vida cristiana, donem testimoni de la nostra fe, esperança i caritat. La mateixa presència del Papa ens confirma com a església. La seva presència, acompanyat fraternalment del bisbe diocesà, es veurà això, els mitjans de comunicació per tot arreu, però tots els que puguem doncs, estar al costat, sigui a la seva família, sigui pels carrers de la ciutat, veureu imatges que el Sant Pare, al seu costat, hi haurà el bisbe diocesà d'aquesta església que el Papa ve, visita, que per altra part també és la seva, està a casa seva. Aquesta imatge ens revela quelcom fonamental. La nostra església no és una església aïllada, solitària, autosuficient, encara que tampoc és una església incompleta, subordinada. És una església en comunió catòlica i apostòlica. El pastor diocesà és de veritat un membre del col·legi episcopal en comunió jeràrquica amb el cap. I aquesta església diocesana treballa amb altres esglésies. Les esglésies, amb moltes, la seva sol·licitud té que ser amb l'apostolicitat i catolicitat estesa a tot el món, però especialment des dels primers temps de l'església en la província eclesiàstica, la regió eclesiàstica, concretament les dioses que prenen a Catalunya. És, per tant, que tots nosaltres que d'una manera més directa participem, i no cal dir també les altres, visitant Santiago de Compostela el dissabte abans de venir aquí a la tarda i el dematí del dia 6. Acollir és important, hem d'acollir a tothom, però tindrem el goig d'acollir el successor de Pere. El successor de Pere, que és el dolç Crist en la terra, segons l'expressió de Santa Caterina de Siena. Dintre del temple, i fora, amb llocs per seure i pantalles per veure, 6.500 a dintre, 40.000 a fora, podrem aplegar la gran assemblea litúrgica el diumenge 7 al matí de novembre, presidida pel successor de Pere, que farà com somniava i va projectar Antoni Gaudí, que aquest temple faci present d'alguna manera la Jerusalem celestial. Si ara podem anar a la Sagrada Família, si hi podrem anar una altra vegada per veure-la sense el culte, però per veure la Sagrada Família, com Gaudí ho va programar i va encisar també el Papa Benet XVI, és quan s'hi celebri l'Eucaristia i el culte. Té altres finalitats d'evangelització, de catequesis, evangelització pels no creients, pels que tenen altres religions, perquè puguin conèixer més el missatge de Jesús a través de la simbologia, a través de la bellesa i de l'art. També la catequesis pels creients que ho visiten, que són milions, i que ho estan visitant i que ho voldran visitar després. Serà també pels no creients, etc., que busquen la veritat i busquen a Déu i la transcendència, serà un atri dels gentils.
I per tant no hem de tenir les portes tancades d'aquesta església, d'aquesta basílica, sinó que han d'estar obertes a tothom qui vingui. Penso que tots volem ser cristians joiosos, joiosos, la joia. Tenim tants motius per estar contents, malgrat les dificultats nostres i del nostre món. La joia, per tant, del do de la fe rebuda, de la condició de ser fills i filles de Déu i membres de l'Església. Hem d'estar joiosos de ser amics del Crist, escollits per ell, indignament com som, però immerescudament escollits per ell i enviats per ell a evangelitzar. I aquesta joia ens encoratja per lliurar-nos generosament i amb radicalitat a propiciar els homes i les dones, els nois i les noies, els infants d'avui, una trobada personal amb Jesucrist, ja que, com diu el mateix Papa Benet XVI, a l'inici de la seva primera encíclica, no es comença a ser cristià per una decisió ètica o una gran idea, sinó per una trobada amb un esdeveniment, amb una persona, Jesucrist, que dona un nou horitzó a la vida i amb això la direcció decisiva per la pròpia vida.